ara fa poc ens hem assabentat de que el departament té la intenció de reobrir-nos un altre cop aquesta línia de P3 que ens va retirar fa 2 anys. Hem estat 2 anys en lluita, 2 anys reivindicant que el nostre barri té més demanda de places que no pas les que està ofertant el departament. I, lògicament, si finalment es fa efecte aquesta reapertura, els pares estarem molt més que satisfets veient que per fi el departament ens ha escoltat i està rectificant amb la seva postura.